agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Fins al 22 d'octubre, el Palau Ducal dels Boigs de Gandia acull l'exposició Les cares del vent, un projecte expositiu que inclou poesia i il·lustració presentat conjuntament per Vicent Magraner, responsable de La meua pau, llibres de poesia en valencià, i Amanda Cerce, artista encarregada d'il·lustrar-los. En aquest projecte conjunt, en el qual les dones són protagonistes, les il·lustracions acompanyen els textos i es converteixen en la seva part visual. L'exposició versa en tres parts que es corresponen amb els tres llibres publicats de La meua pau: Monoromàntic, Sentimental i Trenquesa. Molt bona vesprada. És la qüestió d'avui que posem damunt de la taula en aquest test de magazín a Telesafor. Introduïm el programa des d'ací, des de l'hotel RH Bairén, en spa de la platja de Gandia. Però des d'ací, ràpidament ens traslladem fins al mateix Palau Ducal, perquè en la sala Carròs i Centelles hem quedat amb els responsables d'esta exposició. Així és que fem aquesta visita guiada personalitzada amb tots vostès. Les cares del vent, una obra de la mà de La meua pau, és a dir, Vicent Magraner i Amanda Cerce. Molt bona vesprada. Estem en la sala Carròs i Centelles del Palau Ducal de Gandia. Ja sabem que sempre que tenim ací alguna proposta cultural, nosaltres venim els primers. Una exposició inaugurada que podem visitar fins al pròxim dia 22 del mes d'octubre. Què ens proposa esta exposició? Hi ha dibuix, hi ha text, així és que una barreja més que interessant. Abans de parlar amb els autors d'esta exposició, que ja ens esperen, ens dona la benvinguda, sempre que venim al Palau Ducal, la seva directora, Balbina Sandra. Bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Tornem a parlar de cultura, així en el Palau Ducal, en una exposició fantàstica, fins al dia 22, en esta sala. També és una oferta, una mostra, exposició particular, original, i que convidem a la gent que vinga, no? Convidem a la gent que vinga, parlem de cultura, i en este cas una cultura que és per a tots els públics i encara més enfocada al públic jove. Crec que una de les coses més interessants d'aquesta proposta, per un costat, és que va enfocada a la dona. La figura central, bàsicament, en el que és la imatge, va enfocada a la dona, és el centre, com la gran majoria o tota, podríem dir, l'obra d'Amanda Cerce, que és la il·lustradora que il·lustra la poesia, en este cas, de Vicent Magraner, de La meua pau. I per un altre costat, una cultura molt propera a la gent jove, perquè La meua pau, el projecte La meua pau, es maneja sobretot, o va començar manejant-se en xarxes. De fet, jo es conec de fa anys per Instagram, vaig conèixer l'obra de Vicent, que no sabien que era Vicent, però bueno, sí, això ja... D'això en parlarem, perquè no li posava encara fins fa un any, pràcticament. Fins fa molt poquet, però sí, vaig començar a seguir-lo, i sí que és cert que moltíssima gent compartia la seva poesia, i era molta gent jove, molta gent que és un sector de població al que més ens costa que arribi la cultura. I què millor que el Palau Ducal, que sempre parlem de Palau Ducal com a plataforma de qualsevol tipus de tema d'interès per a la societat, i què millor que fer arribar una obra per a joves des del Palau Ducal, que també és un element patrimonial i històric clau per a ells. Sí. I
evidentment, quan Amanda ens va proposar l'exposició, doncs li van dir que per suposat que se'n vinguera, perquè la volíem en el Palau Ducal. Ah, així és. Ara en parlarem tant amb Vicent, la meva Pau, com a Amanda. Volem introduir amb tu, i no estem així per casualitat. Ara farem el recorregut amb els autors d'aquesta exposició, però per què estem així, Balbina? Té alguna cosa a veure aquesta obra? Té alguna cosa a veure, perquè és el que jo li dia a Amanda, que des que la vaig veure, primer la vaig veure en Instagram, primer la vaig veure en xarxes, és que si parlem de la comunicació en xarxes i d'un altre tipus de llenguatge, em va parèixer magnífica. Després hi ha la combinació, com el dic, en la poesia de Vicent, quan ja unixes, i en aquest cas, com ells vos contaran, van canviant els colors i van canviant les sensacions, en aquest cas, però el dic que és una obra que em pareix sublim, i mira que conec l'obra d'Amanda des de fa molts anys, de fet la seva primera exposició va ser en el Palau Ducal per al Dia de la Dona, per al dia 8 de març, ja fa un munt d'anys, i crec que aquesta obra, per a mi, i mira que moltes són favorites, jo en la meva habitació tinc una obra d'Amanda Cerce, però crec que aquesta obra per a mi és la meva favorita ara mateixa. Aquesta obra d'Amanda Cerce, que acompanya aquest text de Vicent, la meva Pau, vull pensar que quan va marxar li va costar. Tu també has navegat un poc en esta obra, en els textos de Vicent. Sí, li ho vaig dir, perquè moltes coses com a llibres no les havia llegides, les seguia més en xarxes que llibres, però des de que vam posar l'exposició li vaig dir tinc que pegar-me una miraeta a tots els textos, i per això també me'n vinc així. A banda de que la il·lustració és magnífica, podria dir que és un dels meus poemes favorits, i a part que és el que comunica tant en la gent, és el que el fa plegar tant a la gent. Convidem a la gent, no?, que vinga fins al 22 d'octubre. Convidem a la gent que vinga, convidem a la gent que gaudisca, que vega un palau diferent, un palau actual, i que disfrute, i més en aquesta època de fira i festes, que la gent ix, saben que és una sala oberta al públic completament, no té ningú tipus de cost, és una cultura accessible a tots, i qui vulgui vindre a veure-la, doncs així estem en l'horari habitual del Palau, per a veure-la. Balbina, moltes gràcies per aquesta introducció, i anem a continuar fent el recorregut complet d'aquesta fantàstica mostra. Que gaudiu molt, gràcies. Gràcies. Pues ja tenim les portes obertes del Palau Ducal, ja saben vostès, les portes d'aquesta exposició les tenen obertes fins al pròxim dia 22 d'octubre, Les cares del vent. Esta és l'obra, la primera obra, en la qual topem quan accedim així a la sala Carròs i Centelles del Palau Ducal, però junt a aquesta obra, evidentment, estan els responsables d'esta obra que veiem, obra de dibuix, de text. Amanda Cerce, bona vesprada. Bona vesprada, Dani. I tenim així a la meua Pau, Vicent Magraner. Vicent, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ara anem a fer un recorregut per a conèixer aquesta exposició. Les cares del vent, entre els dos, vull que això sigui una xerraeta més que una entrevista, com sorgeix esta proposta d'esta barreja d'il·lustració i literatura? Bueno, la col·laboració entre Vicent i jo ja fa uns quants anys que anem col·laborant, i tot comença quan Vicent m'escriu i em diu, Amanda, jo no el coneixia, el seu projecte. T'escriu com la meua Pau. Exacte, jo no coneixia que era Vicent encara. M'escriu, bueno, descobrisc una miqueta el seu projecte i em comenta, mira, vull fer un llibre. Diu, bueno, vull fer una trilogia de llibres. I m'agradaria que tu feres les il·lustracions. Aleshores, és quan jo comença a conèixer el projecte i bueno, comença a sorgir aquesta sinergia, no?, d'energies, sí, entre el que és la poesia i les il·lustracions. Uh-huh. Suposa que la línia, el disseny d'Amanda el va captivar des del primer moment i tu és perfecte per a la meva obra. Sí, de fet, abans de publicar res, feien com un parell de proves en públic, tot fa un èxit, va anar molt bé, la manera en què ella pinta i en què ella sap captar el que vull dir en els textos de les peces és perfecte, i damunt és molt natural, aleshores van dir, mira, ens va bé, perquè no provem a fer un llibre en valencià avui en dia, que és quasi... És un fracàs absolut, i no ho fou, és a dir, va anar molt bé, de fet va anar molt, molt, molt bé, fins al punt de que han segullat tres llibres, i alguns inclús de quatre edicions. Més que pagar, que pots estar, per cert. Ara deixem un poc, ens passem cap allà per a que el meu company puga agafar aquesta primera obra. Hem vist la primera il·lustració que obri, i així tenim, farem de la foscor, tendresa i dolçor. És el text que ens obri aquesta exposició.
Sí, de fet, tant el dibuix de demanda com el text són importants pel fet que són el lema de la MOPA, o sigui, són la primera, diguem, frase que vam fer, en el sentit que volíem de que les coses complicades que ens passen al dia a dia, d'aquestes extraure una lliçó i poder d'ella trobar coses tan boniques com siguin la tendresa o la dolçor. Ah. Com heu treballat a l'hora de fer aquesta barreja conjunta, no? del dibuix, del text? Heu treballat cara a cara o en espais diferents? Com s'heu plantejat el treball? Bueno, normalment el que solem fer és que Vicent escriu primer els textos i una vegada els té me'ls envia, jo els llig i bueno, tinc total llibertat per a decidir quins textos il·lustra i quins no. Normalment a mi m'agraden tots els textos, evidentment, però sempre hi ha alguns que són els que més m'apleguen, no? I aleshores el que faig és bueno, intentar plasmar en un dibuix, en una il·lustració, tots aquests sentiments que a mi em desperten els textos. Sí. Aleshores, clar, al veure este, que seria un poc el lema, no?, de la meua pau, evidentment desperten moltíssimes coses en mi i bueno, pensem que té que ser la imatge que obri l'exposició. Bueno, podríem agafar qualsevol de les frases, ens farem valents a base de temporals agafats de la mà. Hi ha molt de sentiment, no? Sí, clar, és a dir, la idea està en què sigui això, és a dir, fer una cosa en la qual no em sento orgullós no tindria sentit i Anna sap molt bé que jo soc molt dramàtic, molt intenset i això sumat a que són uns tres complicats, pues, al final pues, ha quedat tot molt, molt intens i molt sentimental. Perfecte. Anem a seguir, deixem que el nostre company Paco passi davant de nosaltres. Seguim, no sé, per exemple, d'esta barreja, d'esta combinació, d'esta parella de pots, eixe plor i esta il·lustració, no sé, comenteu-nos entre els dos. Esta jo diria que és de les meues peces, de les peces que més m'agraden, perquè just quan Vicent va escriure el text jo estava passant per una època molt complicada. Jo crec que una de les coses que té Vicent és que sempre el pots reflexar en els seus textos. Sempre, tant en els que són positius, que són bonics, que són tendres, com els que són més durs, sempre et pots reflexar en ells. I justetet, bueno, estava passant una època molt complicada i bueno, això que no t'ensenyen a plorar, no? El diuen que plorar és roïn, que no tens que plorar, que tens que ser fort, i bueno, el que vaig voler demostrar és que no és aixina, no? Que d'eixe plor naix eixa força interna teua, que és el que fa que tu siguis més fort. Sí. Deies tu que, bueno, ella ha deixat entendre que té plena confiança per a triar de la teua obra la peça que ella vol, total llibertat i total, sí, i plena confiança. Des de quan? Com sorgís la meua pau? Després anirem allò de per què donar la cara, no? Perquè va haver un poquet de pressió per diversos fronts, però per què vas començar, quan i per què vas començar a escriure? Pues estem ara parlant que jo recordo que són 5 anys, abans de dir que 6, però bé, més o menys 5 o 6 anys farà. Jo estava d'Erasmus i jo m'anir d'Erasmus a Irlanda en molts problemes a l'esquena, a nivell emocional, familiar, econòmic, inclús de salut. I bueno, va ser una època un poc complicada, fins que anem a casa i d'una manera un poc també excepcional, en el sentit de que no sol passar, jo un dia vaig fer clic. Vaig dir, hòstia, estic prou mal, estic realment mal i me vull contar el que em passa. En resumides comptes, jo soc molt... jo perc tot i jo no volia escriure'm en una llibreta perquè sabia que la perdria i estava a Instagram i permetia fer un compte on tu podies veure, fora en Bèlgica o en fora, i així va ser la meva pau, un lloc on jo podia escriure'm i dir, mira, el passa això, t'ho escrius, t'ho contes, d'aquí dos dies t'ho parles. I així, pues, va néixer tot això. I clar, el nom de la meua pau, jo crec que diu molt del que acabes de dir, jo crec que ara entenem, no? La meua pau, aquesta part vaig a mirar-me a mi mateix, no? No sé. La meva pau, Amanda ho sap això també, té tres significats actualment que de moment és fàcil de saber perquè és en majúscula, en normal i en separat. En majúscula es refereix a una persona, que és la persona amb la qual jo estava emparellat fa uns anys, tot junt és el projecte, i la meva pau és com el que tu dius, és el meu espai com a espai segur, com per a parlar-me, escoltar-me i dir, mira, passa això, tens aquesta edat, passa això, parla-ho i escolta-t'ho i a poc gestiona-ho.
Continuem veient aquesta obra fantàstica, il·lustracions, el text. Comenteu-nos, perquè així també tenim un conjunt que si està agrupat és per alguna raó. Exacte. Aquest és el primer conjunt que podeu veure. És del primer llibre, del primer projecte, del primer llibre de la trilogia, no? De la meua Pau. El que sempre m'agrada dir és que hi ha hagut una evolució, no? Hem madurat, tant Vicent com jo, durant aquest temps hem madurat molt i podeu veure la gran diferència que hi ha entre el primer llibre, el segon i el tercer. Hem madurat junts, no? Podríem dir. Ha madurat el projecte i hem madurat junts. No és la mateixa forma d'il·lustrar d'este llibre que heu pogut veure en les imatges anteriors o que veureu en les següents. I bueno, per a mi la imatge central, que és la d'Era bonica, era lliure, sempre serà molt important, no? Perquè és realment quan vam fer este text i esta il·lustració, quan realment vam despegar. No? Va tindre molt d'èxit, és una de les imatges més reconegudes del projecte, la frase, l'eslògan, no? Era bonica, era lliure, és dels més coneguts del projecte, i jo crec que a partir d'ací va ser quan ens van donar compte de que podíem fer algo molt bonic i de que a la gent li estava agradant. Bueno, veiem que reflecteix perfectament la il·lustració, suposa que el missatge que dones en els textos, Vicent, tal vegada n'hi ha alguns, com pugui ser, era bonica, era lliure, ese lema, no? de reivindicatiu o de mostrar realment esa llibertat, però després n'hi ha uns altres que a lo millor diuen pues esta persona està enganxada, com puga ser que ja mateix que em sonen al teu nom, tens l'estrada més bonica de tot el cel, que saps que tens llum pròpia, és un poc també l'autoestima ben alçada, però deia jo, és una barreja de suposo que de sentiments. Sí, clar, és a dir, cada llibre té com a essència un sentiment, una emoció, i sempre dic que el primer, tot i que és més innocent, més jovenet, jo tenia 23 anys, no, així, era molt, molt, molt nano, és el llibre que si entens realment el que passa a través és el més trist com a element, perquè demostra que jo estava molt sol, estava molt enamorat, molt, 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 molt enamorat, i tot i que el llibre acaba mitjanament trist, jo venia d'una època molt bonica. Aleshores, és el llibre més innocent, la veritat. Seguim nosaltres perquè, recordem, estem en aquesta exposició Les cares del vent, que podem visitar en la sala Carles i Centelles fins al pròxim dia 22. Si veieu que passe jo per davant d'alguna obra que vosaltres voleu comentar de manera especial, tranquil·lament en dieu, Dani, que jo vull parlar d'esta obra. Veiem així també una altra agrupació, comenteu-nos què és el que estem veient. Bueno, en aquest cas, els textos i les il·lustracions corresponen al segon llibre. Jo d'esta agrupació destacaria la il·lustració i el text de Puc jurar que el seu sexe feria llits i trencava cors. En especial em va fer molt de comboi, no? Fer aquesta il·lustració perquè bueno, tenia en ment al principi una cosa de fer un doble sentit, no? Però bueno, al final jugar amb la fruita de la figa i tal, i els dits, queda, bueno, em va semblar una cosa prou original, no? I que es podia entendre perfectament el missatge que volia transmetre. Vicent, parlem d'una trilogia, es pot ampliar? No. O la trilogia es tanca, continuaràs escrivint, però la trilogia és trilogia i no s'amplia. Exacte, és a dir, de fet té com un joc un poquet boniquet, és a dir, la trilogia està acabada totalment, ja no, és a dir, sí que seguia escrivint i de fet el pròxim treball serà una novel·la, etc. Però com a tal la trilogia s'ha acabat i comença en monoromàntica, que és un adjectiu, segueix en sentimental, que és un verb, acaba en tenquesa, que és un nom, és un substantiu, sí. I la trilogia sencera té el nom del que jo i la meva parella dèiem, la meva exparella, la persona a la qual s'ha de ser tota la meva Pau. Que deia molt sovint quan d'enamorats, que és la Aix. Aleshores, és el cicle Aix, que és una onomatopeia. Aleshores, es compleixen els quatre elements bàsics de la comunicació verbal. Bueno, veiem que això literalment és obrir el cor i exposar-se públicament. Sí, és a dir, de fet, jo, la meva Pau té un problema i també una virtut, que és que jo només puc escriure sobre coses que em passen a mi o que tinc empatia, perquè escriure sobre, per exemple, sobre el que passa en Afganistan, tot i que em sembla molt lloable, jo no em sento a gust,
perquè em sembla que jo no tinc un prisma suficient com per a fer-ho. Jo escric sobre el que em passa a mi, o el que sent, o el que m'han de compte, o el que pense a mi. Pues, per exemple, sense més junta, ara tenim un text que parla sobre... Jo soc decimat, encimat i en la mala pata de quin sovint sents que m'ha muntanya, i a mi això és una cosa que em dola en el cor. Aleshores, n'hi ha textos que sí que puc empatitzar com a persona. Però llevat d'això, jo només escric sobre el que puc trobar. Amanda, parlant del teu disseny, de la teva forma de dibuixar, veiem que les teues línies, el teu disseny, és particular, t'identifica. Sí, bueno, jo crec que sobretot el que jo diria que més m'identifica és, com bé ha dit Balbina, no? Que tots són dones. Sí. Això sí que és una cosa que jo li vaig dir a Vicent, jo li vaig dir, mira, jo sé que n'hi ha textos que, sobretot del segon llibre, n'hi ha un text que parla del seu avi, però li vaig dir, mira, jo m'identifique molt en aquest text, però amb la meva àvia. I sí que li vaig demanar, per exemple, permís per a poder fer una il·lustració amb la meva àvia isquera i tal. I aleshores, jo crec que el que més m'identifica, sobretot, és la figura femenina, no? És un gran referent per a mi, en la meva família, les meves amistats, i trobo en elles tot el que vull expressar, no? Eixa força, eixa dolçor, eixa tendresa, eixa capacitat de superació, i aleshores per això jo penso que sempre utilitzo la figura femenina, no? Perquè per a mi són font d'inspiració i és el que em naix dibuixar. Com vos he comentat, des del primer llibre fins a l'últim hi ha una evolució tant de l'escriptura com de la il·lustració. Sí. I és, bueno, en l'últim llibre són les il·lustracions que jo crec que ja més m'identifiquen, perquè també és on jo crec que he arribat al punt que volia arribar amb elles. Estem parlant d'este últim conjunt que tenim en la sala, no? Exacte. Bueno, són les peces que també tinc que dir que per a l'exposició he triat un poc les que més m'agradaven, no? Les que pensava que més podien arribar a la gent, expositivament parlant. Vicent també m'ha donat tota llibertat en aquest aspecte. I bueno, crec que són les il·lustracions i els textos que he triat que pense que descriuen millor el llibre en conjunt i que pense que a la gent més li pot donar una idea de què vol expressar Vicent i què vull que expressar jo amb els textos i les imatges. Veiem text, veiem il·lustració. Per cert, ara sí, hem de fer la pregunta. Aquestes expressions per les quals vaig tenir que dir, escolteu, que la meua Pau sóc jo, Vicent Magraner. El vaig veure obligat a eixir, no a donar la cara. Sí, a veure, realment la meua Pau va tenir dos motius principals per els quals vaig dir, o dic que sóc i dic com un nom i fic cara, o està se'm va un poc de mare. La meua Pau va queixar molt durant el segon any, no, el tercer any, perdó, i anava molt bé, és a dir, quan podíem fer coses, fèiem moltes activitats i hi havia un punt que era com o ficaves una cara o no et sabien comunicar-te amb tu. És a dir, hi havia gent que tenia certa reticència lògica a parlar en un ent anònim. I també la segona part, que va ser més cruel, més tristona i més dramàtica, fou que em vaig assabentar que hi havia gent per allà fent-se passar per mi, inclús fins i tot amics, i fou com, vale, i de munt també demanés un poquet, molt poc ètiques, diguem-ne, quan vaig dir, mira, fiqueu la meva cara, no vull, no m'agrada, perquè ha passat el que no volia que passara, però va ser la millor, la veritat. No t'arrepentixes. Sí, mogolló, però el que n'hi ha. És el que hi ha. Perfecte. Moltíssimes gràcies, Vicent, Amanda, per esta visita guiada, personalitzada. Assina, tota la gent que s'està veient, escoltant-nos, pot dir, ostres, que encara no he anat jo a l'exposició que fan estos xics a la sala Carles i Centelles del Palau Ducal fins al pròxim dia 22 d'este mes d'octubre. Moltes gràcies i fins la pròxima cita. Anirem seguint-vos, la meua Pau, Amanda C.C. Suposa que... Has dit que hi havia novel·la per ahir ja treballant? Clar, sí, de fet la idea era fer-la per aquest Nadal, però el Covid ha fet que acabés anant molt més a poc a poc. Així que la idea està en, ara mentre puguem, fer firmes de llibres i presentacions en on puguem i en l'any que ve, en punt, ja treballar una novel·la i una novel·la grossa i important, que contarà la història de la meva Pau com a conjunt. Perfecte. Jo suposo que hi haurà alguna altra... compartir textos i dibuixos? Sí, nosaltres no parem, perquè
Una vegada ja compagines tant en una persona, no, a nivell creatiu, jo crec que això hi ha que aprofitar-ho, i també perquè treballem molt a gust els dos junts, ja ens coneixem, som molts anys ja també, i penso que això no s'ha de perdre, perquè quan coneixes a una persona que el complementes tan bé amb ella a nivell creatiu i artístic, penso que això no s'ha de perdre. Ja que aprofitar-ho i disfrutar-ho. Moltes gràcies. Gràcies. Fins una pròxima. Ja sabem, els proposem que vinguin ací al Palau Ducal, a esta sala Carles de Centelles, per a disfrutar d'esta exposició fantàstica, llegir els textos de Vissamà Graner, La meua pau, i pues, també disfrutar d'aixes il·lustracions que acompanyen cadascun dels textos. Les cares del vent, ací, en el Palau Ducal. Posem el punt i final. Gràcies per estar amb nosaltres un dia més. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazine diario de Telesafor.